Así es. Presenten vostès de nou una esmena plena de vaguetats sense cap efecte pràctic. Volen vostès així fer un nou exercici de demagogia, com fan sempre mocions ultranacionalistes que defensen la sagrada unitat de la nació espanyola. I ara també volen demostrar vostès que són els més forofos defensors d'Europa. Sense plantejar-se que si ara en teoria estem lamentant el Brexit, les solucions no poden vindre de cap manera aplicant els mateixos orígens que han ocasionat els problemes. I vostès parlen aquí que volen una Europa más fuerte contra qui? Contra els milers d'homes i dones i xiquets que moren cada dia ofegats en les nostres mars intentant aplegar a casa nostra? Perquè la vella Europa és responsable directa de bona part d'aixes guerres, d'aixes fams, d'aixes països empobrits, d'aixes pobles amb ferida oberta que expulsen els seus ciutadans i ciutadanes a fugir cap a una terra promesa que no s'espera. I que si aconseguissin salvar la mort de la mar, esperem així amb tanques, amb concertines que el seu govern s'ha dedicat a posar a la frontera africana, amb deportacions, amb centres d'internament, una Europa insolidària. I alguns no volem una Europa més forta, volem simplement una Europa més digna. I es dol aquesta Europa que vostès defensen, una Europa de desmercats, una Europa de poquets, una Europa que signe tractats vergonyosos com el CETA o el TTIP per fer-nos esclaus del gran capital, mentre desmantella al mateix temps drets guanyats per la gent treballadora durant segles, durant dècades de lluita. Una Europa que no respecta la pluralitat cultural i nacional dels seus components no és l'Europa que nosaltres volem. Nosaltres sí que volem una Europa que no es doni vergonya, una Europa de les persones, una Europa que no es deixi a cap ciutadà pel camí. No la volem més segura, simplement la volem més digna. Europa avui no plora perquè, com diuen vostès, Espanya no té govern, faltaria més. Europa avui plora pels cadàvers que la seva política va deixant pel camí, en el fons del mar, en les platges, o les víctimes del neoliberalisme, de la troika, que va deixar en el carrer, en la pobresa absoluta. Perquè vostès volen una Europa que no és l'Europa de les persones. Nosaltres, vostès volen simplement l'Europa de les esclaus, de la mà d'obra barata. Nosaltres volem una Europa dels ciutadans que recuperen l'esperança. Nosaltres aspirem a una Europa de les persones, a una Europa que es reconcilie amb els nostres somnis i esperances. Vostès simplement diuen així una Europa més forta i més segura. Per sort, Europa l'anem a construir les persones, més enllà de les perversions de la dreta a l'extrema dreta que poden representar vostès, servir-los als interessos del gran capital. No us faran perdre nosaltres l'esperança que una altra Europa és possible i nosaltres sí que estem som europeistes. Gràcies. Senyora Senadora Mulet.